7 de setembre de 2014 és, sens dubte, la cita més important de l'any per a Destil·leries Pla. Des de la seva fundació, les festes de Puçol visiten les instal·lacions d'esta empresa per a celebrar el Dia Gran del municipi. Una festa que es produeix una vegada a l'any, per tant es tracta d'un moment únic que Destil·leries Pla espera amb ganes i il·lusió. Al voltant de les 11:30 del matí van començar a arribar els primers veïns que no volien perdre detall d'este acte tradicional que forma part de la història del poble de Puçol. Al mateix que Destil·leries Pla, que en els seus 124 anys d'existència és una de les empreses emblemàtiques de la localitat. Primers intercanvis d'opinions entre els assistents i començament dels preparatius a l'espera de l'arribada dels festers. En este matí de festa, com cada any, Destil·leries Pla deleita els seus convidats amb una degustació d'alguns dels seus productes i pastes fetes a partir de licors elaborats a la fàbrica. Mateu Pla va ser l'amfitrió d'este dia, rebent i conversant amb cada un dels seus convidats. Per a ell es tracta d'una jornada especial al calendari que viu de manera intensa. És el dia on Destil·leries Pla obri les seues portes a tots aquells veïns i curiosos que vulguin conèixer, viure i compartir en companyia des festes de Puçol part de les tradicions del seu poble. I així és com estaven els assistents a l'acte, impacients per poder veure l'entrada dels festers a Destil·leries Pla. Al voltant de l'1 del migdia es produïa este moment. El tabal i la dolçaina encapçalaven la comitiva que els portava per l'antiga carretera de Barcelona fins a les portes de la destil·leria. Els festers d'enguany, com és tradicional, anaven pujats als lloms dels seus cavalls, vestits per l'ocasió amb les seues millors gales. Un a un van entrar a la fàbrica, davant de l'atenta mirada dels convidats que esperaven els protagonistes del dia a les portes i també a l'interior de Destil·leries Pla. Passa, Pacarín, passa! Això sí que és un artista! Després de l'entrada de tots els festers, l'empresa va obsequiar als assistents amb una degustació de 2 dels seus productes. Per a l'ocasió va triar mistela moscatell superior i licor de cafè, tot acompanyat per les millors pastes, enguany portades des del Fort Sant Pere de Puçol. Sens dubte la forma perfecta per a tancar un matí de tradició, festa i història a Destil·leries Pla, que sempre viu molt a prop dels veïns de Puçol, encara més en les seues festes patronals.